Jo crec que es tenen ganes els dos. A veure què es marque. No crec que es marqui Zarathustra un Shaco, encara que sigui el seu main. Però bueno. Estan parlant a veure què fan. Ara estan parlant a veure què juguen, Sí, sí. Ojo que ja s'estan parlant el maig, abans de jugar-lo. Ojo. Ui, no ho tenen clar, el que ha de ser. Un diu... Ah, sí, vale, pues ja sabem... Vale, ja sabeu el que jugaran, Sí, ja sabem el que jugaran. Ostres. Ja ho tenim. Warwick Nocturne. Warwick Nocturne, s'han parlat. Revanxa, això és revanxa, Perquè va ser una final. Sí, revanxa total. Es volen agafar... Es agafaran les runes pertinents per cadascú, summoners també. Sabent el que van a jugar també és una altra manera, no?, de veure-ho així. Si s'ho parlen, estan amb el seu dret, entre dintre de lo legal. I ho repeteixen perquè va perdre una final, crec que Bauli, contra aquesta composició. Bueno, aquesta composició contra aquest personatge. Bueno, a veure... Estan fent les runes, aquí. O jugaran, no?, això que hem dit. Sí, jo no crec que hi hagi ningú guarro aquí. El Bauli és bastant noble. Jo tampoc ho crec. El Boom no sé si és tan noble, perquè Boom m'ha fet preguntes, ho diré públicament, que em va preguntar el Boom. El Boom em va preguntar, escolta, diu, si moro sota torre, sense que em toqui l'altre, diu, què passa? Compte com a First Blood? No! Saps què volia fer? Saps què volia fer? Claro, amb el Twisted Fate es volia tirar a la font i comprar ítems, el cabron. I què li vas dir que no? Li vaig dir que no, tio, que fair play, please. És un llépol, Si el tio se les busca totes només pel kebab del dimecres, tio. Però em va dir, no, però l'altre també li dona temps de suïcidar-se. Dic, sí. No, el tio s'ho volia currar, però li vaig dir... Avui és bon dia, per fer kebab. Primer una mica de Game Sports i després una mica de Champions. Champions? I així no t'has ni de fer el sopar. I després de la Champions juga Roca, a Hearthstone. Clar, tot empalmat. Ojo leyenda, A ver, las leyendas del Abismo de los Lamentos, què fan? Boom contra Nocturne. A veure qui s'emporta això. Flash Ignite, Exhausted Night. Summoners que no són els mateixos. Que raro que no s'hagi agafat el limpiar el Boom, amb el guarro que és, Perquè sempre juguem limpiar per treure totes les coses que li vinguin, no sé què. Igual s'ha despistat, Ojo, que igual s'ha despistat, està despistat, No, jo crec que té una tàctica. És que els dos tenen Fear, És que els dos personatges d'asco, Bueno, clar, el limpiar era bon pic també pel tema del Fear, Dóna molt asco, A veure qui... El Fear del Noc és infinit, tio. Jo no entenc jo molt bé. Uf. Ojo! I es busca. Atenció, el primer intercanvi, arriba l'Exhaust, arribarà el Fear, arriba l'Ignite, Boom Headshot, que està bastant tocadet, tira el seu propi Fear. Ojo que Pauli segueix consells directes de Mellow. Utilitzeu els summoners l'abans possible, que així els tornareu a tindre l'abans possible. Sí, i atenció que vol tornar a provar, torna a arribar el Fear. Boom, aquí, que es girarà, arribarà també el seu propi Fear, s'ho podria emportar Zarathustra. L'hòstia del Warwick que és bastant important, comencen a baixar molta vida els dos, estan jugant amb el... Atenció aquí, que Boom se gira, Boom, que finalment el Flash li treu molt de crèdit, s'emporta aquesta partida ràpida, intensa i espectacular, podem dir. Pues sí, no? Al final són les divertides. Com els hi agrada, Tot calculadet. És veritat, l'Àlex, ara me'n recordo, fa 2 setmanes que va guanyar el Boom Headshot, sí. Pues deu portar ara 6 victòries o 7 seguides. I... anava a dir jugar aquí, Anna. No, això no. Boom vol perdre. No em crec, o sigui, me dona igual el que s'agafi, no em crec que guanyi, tio. Si guanya amb Rise marxes, no? Si guanya m'aixeco, tio. Mira que jo m'aixeco per res, però m'aixecaré. Home, tio. Home, és un pic arriscat. Deixem-ho allí. Pues si el Rise escala... És un personatge de late, tio. Sí. L'ha sobrat, Boom Headshot. Ell diu... Jo he sobrat. A veure, amb la que has explicat abans de que volia agafar Twisted Fate per suïcidar-se,
Algú deu tenir preparat. Home, igual es vol suïcidar amb el Rise, però sap que li comptarà com a First Blood i perdrà. A ver, Kane... Ojo Nar, Amb Nar. Bueno. Nar amb pis veloces per tindre aquest sustain que no em sembla mal, Jo crec que pot, Kane, amb aquest Nar. Crec que ha de poder. Veurem. Capítulo no perdido, crec, és que no crec que li pugui fer molt de mal. També dependrà una mica de les runes que s'hagi agafat, no? Si s'ha agafat Resimagia o AD. Però... no sé, amb el Meganar podria pressionar i matar-lo. Home, nivell 6, entres a l'estun i no en surt mai més del Nar, i t'enganxa. Però... I el buff que li van fotre l'últim parche que el van bufejar... Ai, face check. Uf. Castiga aquí, boom, amb Rise. Què s'ha agafat, Kane? Uf, torna a impactar, Ja està, Cetro i espada. l'ànsia. L'ànsia... Té molt de sustain, aquest Nar, pies veloces, Cetro, 3 potis... Clar, com que és un personatge que no gasta mana, està molt ben triat, el Nar, de fet. Vol allargar, però per què no s'ha tirat ja una poti, Kane? Perquè és radical, perquè sap que si arriba a transformar-se es cura igual. Pot aguantar. Ja, però jo em tiraria una perquè si no, mira, és que estàs perdent experiència. Bàsicament, és que t'estàs sonejant. Bé, ara se la tira i ara sí que podrà... Escoltat, Se podrà, doncs, fer alguna coseta. Kane, que aguantant i boom, que amenaça, li té molt de respecte. Atenció ara aquí que li cau la càrcel, Kane que es tira cap endavant, no sé si és la millor opció amb aquest Nar, la veritat. Però no li ha acabat sortint malament del tot aquí, que si vas a rascar la cura te caurà molt de mal. Efectivament, ojo als minions, atenció perquè pot seguir el par boom. No m'aixeco. Kane, que ho ha jugat bastant malament, la veritat. I boom, que ha dit, sí, fas això, pues res, te vaig castigant, te vaig baixant i m'emporto la victòria, torna una nova final. Jo no vull dir res, però això s'ha semblat que el Kane s'ha deixat guanyar, Com t'agrada la polèmica? Ja està, sí. Tongo. No ho podem demostrar, però tongo. No ho podem demostrar, diu. Clar, no ho podem demostrar, però una mica de tongo ja, no? És que... Home, guanyem Reis contra Nar. És que el boom, això em recorda molt, jo quan jugo mid, el posicionament que té el Rise aquí, perquè sap que té el rango i té més mal, perquè sí que el Nar és una bona opció, si et pots arribar a transformar i fotre't a sobre seu, però clar, si no et dona opció perquè no ha carregat en cap moment habilitats o bàsics per poder fer-se o convertir-se en Meganar, no? I llavors, clar, això a la mid lane, normalment quan un tio és bo, es veu quan et zoneja els minions d'aquesta manera com ho estava fent el Confetso. Perquè t'ofegues sota torre, efectivament perds farm i et va generant tensió, et fots nerviós. Vas ficant nerviós, no estic rascant farm, tampoc experiència, la que em caurà, estaves fent la olla. Sí. I t'acaba matant. Aquí la pressió de l'equip no la té, la pressió del perdre or no la tens, però ja és psicològicament, quan t'estan zonejant així, et t'esquícies. I et fa jugar malament. Comences a tirar habilitats, tires el boomerang sense estar rango, que ja ha passat diverses vegades, perquè l'intentes tornar al pokeig i no pots, i aquesta guerra psicològica al final passa factura i et fa prendre decisions bastant pèssimes. Dolentes. Sí. Sí, bastant dolentes. Pues anirem ja amb aquesta final entre Àlex i Boom. A veure qui se l'emporta. La veritat que jo crec que estarà igualada. I molt de Platino 4, Àlex. Platino 4, Boom, crec que també... Sembla que el regalin, el Platino 4. Sí, sí. Heartstucket. Heartstucket a Orito. Bueno, hi ha Platino 4 també. Jo no. Ells no ho sé, però a mi ja m'agradaria estar Heartstucket a Platino que no pas a Oro, T'ho dic ara. Perquè a Oro
suposo que la majoria del xat ho entén el que estic dient, fot fàstic de viure-hi. Vale? Fàstic viure a Oro. Sí, Sí. bastant, però bueno. Tu ets, no, Oro? Sí, no, aquest a season encara no, perquè no he jugat molt. Avui he fet una i he perdut i va, doncs un parell de dies més que no jugaré. T'han Sí. estompejat o què? No, però bueno, estompejar no, però m'ha intejat el jungla. Que Sí, nosaltres fot una escla de Déu, no hem tio. jugat malament, però ens ha guanyat la línia, però és que el jungla, no sé, començava a fer invades i anàvem 0-1 al meu ADC, 0-1 jo i la caixa em portava 4. Invadint, pues... no sé. Ahora, No no sé pot què ser passa, gaire. que bueno, pues pugen tots els plata bustejats amb les Smurf de diamante dels seus col·legues, es queden a Oro i allò és un festival. Perquè et trobes al Faker, a l'altre equip sempre, al teu equip tots els trolls inútils que no... Minut 4:06, no sé, tio, no entenc res. A mi, o sigui, no m'importa perdre, però si no puc jugar la partida perquè hi ha algú que està fent el tonto, pues m'emprenya. però no Jo si la puc t'importa lluitar, al però final com has de són jugar millors, una pues partida? aguanyo. Com has de jugar la partida si t'arriba el mid laner 5-0 al minut 7? Què fas? Ja. Et fot un roaming a bot que et destrosse. I ja se t'acaba la partida a tu i a tots. És així. Partida de l'oro, tio. Una partida... Lucian en mans d'Àlex i ens han xivat el pic de boom. Sí, el que pic de boom serà li fotrà la Camille. una tova guapa. L'últim torneig el va guanyar amb Camille, de fet. Crec a la final. Ara no ho recordo bé, sí que la va jugar, però no sé si a la final, a semis. I És que la Camille té un damage amb el daño verdadero, amb el segon hit de la Q, espectacular. No sé... Bueno, arranca, això. Si és que arranca la final. És que no tinc clar... O sigui, em sap molt greu o sigui, igual m'equivoco i és una màquina amb aquest Lucian, Àlex, però té les de perdre. Sí que pot esquivar els cables, no?, de la... Van flash, Àlex? De la Camille. Flash Exhaust anirà, no? Suposo. Exhaust Ignite. El flash no era mala opció, per esquivar el tiro de gancho. Sí, però... Sí. És que Martillo, no sé. suposo que Camille, que va amb aquest atac intensificado als dos. Solora, Àlex, que pot estar al buix, per això està respectant tant. I de moment, sota torre, arribarà la wave. Tu has vist mai una Camille mid? Sí. És el mateix aquí, no? I les parets tan a prop, mira-te-la. Mira. Uf. Diu que ara li fa mal. Diu que ara li fa mal. No sé, no li ha tret vida. Li ha fet un combo d'habilitats i no li ha tret vida. Clar, perquè amb l'escut aquest que té la Camille és que fot una de champion, tio. I és que ja torna a el tiro de gancho, torna a saltar, l'estun que no arriba, però el mal, que és molt important, i això que hauria de ser pràcticament final per boom headshot, li ha tirat l'Ignite. Àlex, que està molt tocat, no té summoner, i hauria de fer un autèntic miracle per emportar-se això. Boom headshot que fins i tot podria arribar de baixar si li ve de gust, perquè encara té el flash disponible. Tot i curant-se, ara mateix... Li fica igual aquí el flash. Amb l'estun que arriba el combo de nou, que castiga molt i molt. No té molt de mana boom, però a la mínima que tingui un combo hauria de poder acabar amb la vida d'Àlex, que ara mateix està tot el rato enrere, pendent de no morir. És cert que boom, aquí aquest flash ha sigut bastant arriscat, però bueno, la vida. Que ja està, l'ha cagat, perquè no tira de mana ara, tio. Sí, però no té mana, per fer el combo. Ara sí, he pujat el 6. Clar, és que no té mana, però és que pensa que ara, pum, se'n pot anar darrere, pillar les dos cures, recuperar tot el mana. Àlex, després de fer aquesta olejada, s'hauria de curar. Com anem de farm, Cisco? A veure. Pues si no es cura, mal assunto, 18-17 sí que té un mes l'Àlex, però no arribarà
a minions aquesta partida, ja t'ho dic ara. No crec. I gran error de moment d'Àlex de no agafar la cura, Sí, perquè no li està agafant el cooldown. No crec que em puguis posar de cap altre. I aquest passet. Hem fet els dos alhora, Sí. Veia que li saltava bufar, damunt. I a més Veia que li anava a saltar damunt i... Se li torna la wave en contra, no?, a l'Àlex. Això voldrà dir que haurà de pushejar, haurà d'estar adelantat i no es pot permetre això. Ai, va. Ho està fent bé, Boom, aquí deixant que es posegi la wave. La pressió aquesta. I clar, Ha això intentat l'obligarà a l'agressiu, ha vist que no podia i ha dit, vale, pues que em possegi i o no farmeja o el mato. És que ara si li ha només que li entri i ell ja està fora de rango de la torre, si connecta ulti sí, amb d'esto està mort, Àlex. Aquí és on vol la wave. Sí. Aquí és on vol la wave. I atenció, perquè tirarà va... Ui, ai. No té dash. Té ultimate la Camille, també té tiro de ganxo. Aquí arriba el tiro de ganxo, salta damunt, no arriba l'estun. Àlex, que pot retrocedir respectant bé la distància amb aquest Lucian. Que asquerós és, El cabron del Boom ja està mort. Sí, ara sí, té la ulti. Ulti? Tiro de ganxo, ara no tira la ulti, ara sí que la tirarà, acabarà amb la vida d'Àlex. I anaves a dir que és un cabron. Ho juga molt bé, la veritat. Sí, a més... I ja pot counterplay. Utilitza molt bé les runes, perquè la runa que ha utilitzat és l'Overheal, no? Que això li permet tindre el sostén aquest mini escut, sumat a l'escut que té contra el Lucian quan es peguen. És un personatge molt asquerós, molt ben triat, i el Lucian també és un gran pick, no? Perquè té un 1 contra 1 superfort, però... Sí, però contra Camille justament no és el millor. Efectivament. Camilla amb un puesto tan estret, ho portes claríssim. Bueno, pues això que ha acabat, nova victòria pel de sempre, nova victòria per Boom Headshot 666, que no deixa guanyar el seu rival. Que vaig a parlar amb Boom Headshot, que li dic on s'ha de ficar, que segurament ja ho sap, però li comento, ¿vale? D'acord. Doncs el Cisco que ens abandona per anar a parlar amb Boom Headshot, que el tornarem a tenir de nou amb tots nosaltres, tornarem a parlar amb ell, perquè s'han portat de nou al torneig d'1 contra 1. Aprofito perquè diu la gent pel xat, GG, encara no hi ha molt d'odi en contra de Boom. Què va? Pues si el tio... A veure, el tio és bastant humil i ho fa de bon... Guanya, però guanya bé. El tio guanya bé. Sí. El tio guanya bé. Guanya sent millor que els altres i la gent ho veu i no li pots discutir. Efectivament. Però fa rabieta ja que guanyi tant. Jo ara li envio 10 euro. Ara dic, n'estic fart ja. Li pots ficar missatge, deixa algun missatge, com tornis a guanyar... no sé què. El pròxim torneig invites tu. Vinga, va. Doncs ja tenim a Boom per aquí. Hola, Boom. Bones tardes, bona nit. Què tal? Què tal? Et preguntaria què se sent al guanyar, però ja ho saps molt bé, no? A veure, sempre guanyar una més mola, saps? Sí, no? No està malament. Però avui he estat entretingut. Has patit avui o què? No tant com altres dies. La setmana passada, per exemple, amb aquell Jax sí que vaig patir bastant més, la veritat. Però avui no sé. Aquest últim matchup l'has tingut molt bé, has piquejat molt bé. Sí. Perquè la Camille és espectacular contra ECs, no tenen pràcticament res a fer. Sí. Bueno, jo m'esperava un set i llavors he dit que pot lluitar així més o menys amb el set i m'he ficat una Camille. Pues haguessis tingut problemes, eh? Ho sé, però volia anar amb Camille, saps? Volia Camille. Sí. El segon matchup sí que ha sigut una mica així més raro perquè ha sigut... La intenció era anar a farm, ¿vale? Perquè anava raid amb reverberació, o sigui que anava a aguantar i exhaust. O sigui que allò era farmejar, però com que no me coneixia el matchup, he provat primer a veure què passava si li lluitava una mica, he vist que sortia bé i llavors he anat a zonejar el màxim possible, perquè no em podia fer res, literalment. Les zones eren molt bé i, a més, m'ha sorprès perquè Kane, bueno, clar, si el zonejaves, ell no podia autoatacar els minions i no es podia transformar. Si s'hagués pogut transformar, sí que haguessis potser tingut algun problemilla, no, amb el NAR, però
l'has pogut poquejar amb nar normal i li has fotut un tou, les coses com són. Que també sabem que sou col·legues i ho heu parlat abans i t'has deixat... No, no hem parlat. No hem parlat. No, però ja ho teniu pensat, home, que et penses que no us conec jo. I la primera partida contra el Bauli, aquest nocturne Warwick que sí. teníeu parlat, ha sigut espectacular, ha anat justet. No, bueno, bàsicament el meu plan de partida, el que pensava fer jo era cremar l'Ignite i l'exhaust lo abans possible, ho ha fet. Llavors, quan el nocturne te tira l'aterroritzar, si tu te guardes la E fins a l'últim segon del Warwick, allò que fa el teu aterroritzar, una de dos, o separem el muro, la W, o se'l menja. Llavors, si se'l menja tu, te'l menges amb ell, i si no, o sigui, si no se'l pare, llavors no està aterroritzat, però te'l menges igual, perquè ets un Warwick. Saps el que vull dir? Sí. I a més, mentre tens la activada i ell t'ha fotut el fer i té la velocitat d'atac i el dany extra, tu estàs amb més resistències. Sí, efectivament. A veure, és un bon counter. És un bon counter si el jugués bé. És una mica skill matchup, però el pack d'habilitats és favorable pel Warwick. Sí. A veure si la setmana que ve... Bueno, la setmana que ve la intenció és fer un 2 contra 2 2. versus 2. Vale? Ja està pactat, farem una miqueta de promoció a les redes socials. Aprofito els que esteu aquí perquè si us voleu apuntar, doncs fiqueu /tornejos, exclamació tornejos, i us sortirà i us podreu apuntar. I qui serà la teva parella, Boom? Perquè segur que jugues, no? Sí, m'apuntaré. Segurament serà, bueno, a veure, ara estem mirant amb l'equip allò de passar-me jo a de carry una altra vegada o quedar-me mid, i llavors si me passés a de carry segurament m'emportaria el meu suport. La típica, no?, de dos suport. Sí, no, però no tenim per què ficar-nos allò a de carry suport, sí. Potser són com els més guarros encara. També creus que guanyaràs o què? O el 2 contra 2? No ho sé. El primer dia s'ha de tastar a veure com va la cosa. No sé. Estirar-se allà, jo què sé, i fotre-te 4 coses boges i a veure, provar que funcioni i que no. Sí, nosaltres també estarem bastant testing, no?, amb el 2 contra 2, perquè a veure si s'apunta prou gent i a veure si també és entretingut, que jo crec que pot estar divertit. Sí. Pues, jo crec que pot estar. Si tens alguna pregunta més pel Boom, si no... No, jo ja he preguntat lo del Warwick contra Nocturne, que era el que m'interessava, com ho havia vist, perquè era el Michael Jackson, digues. Que a l'últim matchup, si el Lucian no hagués... O sigui, jo quan he vist que ja estava massa sota la seva torre, he deixat que pussegés. Si ell no farmejava, probablement m'hagués aguantat allà mínim 4 o 5 minuts més. O sigui que si hagués volgut arribar a farm, el Lucian jo crec que ho hagués pogut arribar a fer. Crec, no sé si és possible, però al moment que jo he vist que la meva oleada estava anant cap a la seva torre, he deixat que ell farmegés, llavors jo tenia tot l'espai aquell per matar-lo. Que és el que no has de fer contra els assassinos, a mi. Pues et diré que ja vaig justet amb el control de les hades a la grieta, imagina't al ram, que funciona diferent, la torre els hi fa mal diferent, o sigui, tenen més vida els minions, no sé com... Sí, bueno, però el concepte és el mateix, més o menys. Sí, el concepte ja ho sé, però és més difícil, no?, de calcular. Sí. Però sí, o sigui, si ho hagués pogut, potser ho hagués pogut gestionar millor i anar a farm. Sí. Però jo crec que si arribeu a farm, no sé quin nivell, abans del minut 10, no sé si ja deveu arribar a level 11, però a level 11... A l'11 segur, perquè hem vist algun level 11 en altres. Pues si arribes a level 11, jo crec que ja li fots un tou que no entens res. Sota torre, Jo crec que sí. Sí. Vull dir, la Camille, el mal que té, espectacular. És bèstia. Pues bueno, et veiem la setmana que ve al 2 contra 2, a veure si el podem jugar, si no farem 1 contra 1, si no som prous acabarem fent 1 contra 1. Quants equips espereu més o menys de 2 contra 2? Mínim 8 per fer un bon torneig, si s'apunta. Intentaré buscar gent. Jo sé de gent que s'apuntaria amb un 2 contra 2 i amb 1 contra 1. O sigui que puc portar gent. Porta gent que seran benvinguts i almenys serà entretingut. Si al final som 16 equips, espero... Clar, és que no puc saber el que tardarem a fer un torneig. Jo crec que la velocitat acaba sent la mateixa perquè el tempo és el mateix. Farem 10 minuts, farem 100 minions, o sigui que només podrà farmejar un. Però 2 kills, no suposo? I 2 kills, efectivament. Però ja ho avanço que si es mor un ja no pot tornar a línia. Això s'ha de jugar a l'estratègia, de buscar l'all-in. Clar, aquí ja hi haurà diferents estratègies. Ja ho avanço ara que el que es mor no pot tornar.
Hòstia, això és una mica xungo, eh? Ja. Hòsties. Però és aquesta. De a veure si algú es marca un 2 contra 1, tio, que jo vull veure coses d'aquestes. I sense ítems. Aquí està. Clar, perquè si no, ja et conec. Jugues amb l'estratègia, em suïcido, jo compro... Tires TP del Twisted Fate. No. Ja et conec. Home, s'ha de pensar tot el que es pot arribar a fer, no? Claro. No. El que es mor no pot tornar. És com quan jugues al Call of Duty a Warzone. a buscar i destruir, o com se digui aquestes d'esto, i et mors, s'ha acabat. Hòstia, però està interessant això, eh? A mirar. Sí, així ho farem. Pues bueno, Boom, moltes gràcies per participar i a veure si ens portesem per la setmana que ve. Vinga. Gràcies a vosaltres. Merci, Boom. Bona setmana. Adéu. Vale, Hop, pots recordar una mica lo del sorteig? A veure si Vale. algú d'esto... Sí, un moment que fico al /tornejos, que fica algú, jo m'apunto, així ja ho pot fer. I no res, hi ha 2 sortejos. Un és de Kono Kono, que hi ha un Samsung Galaxy i bueno, el que heu de fer és el típic de gairebé tots els sortejos, entrar al perfil, donar like, seguir-los i mencionar a algun amic, i després també hi ha el de Game Sports Lleida, que arriba ja a la fi aquest divendres, quan comenci la Lliga de League of Legends, i és el pop aquest de League of Legends que es sortejarà el divendres, i és el mateix, donar like a la factoria del joc, el nostre patrocinador, donar també like a Game Sports Lleida, i pots mencionar a tanta gent com vulguis, i per cada menció tindràs un intent. Com es diu el Nino aquest? Un poc, has dit? Pop, crec que es dit, no? Pop Fuco o alguna cosa així. Un Fuco, doncs un Fuco. Un Fuco. Pues el Fuco aquest és